Després de molts anys de reivindicacions, la construcció de l'Institut Escola Sala i Vedrines està cada cop més a prop de ser una realitat. Aquest dilluns el projecte ha avançat un pas més després que la Comissió Informativa de Cicles de la Vida aprovés elevar al ple del mes de setembre la proposta de resolució. D'aquesta manera, a través d'un conveni de col·laboració amb el Departament d'Ensenyament, l'Ajuntament es compromet a aportar una quarta part dels 9 milions d'euros que s'estima que ha de costar la construcció d'aquest nou equipament. Això suposa uns 2.200.000 euros, els quals el consistori local fraccionarà en dos pagaments. S'ha pensat molt la conveniència o no de fer-ho, perquè és evident que té un cost. Dir-vos que no som l'únic municipi, ni de lluny, en el context de Catalunya i de per aquí prop nostre, que decideix col·laborar en aquest sentit i d'aquesta manera amb el Departament d'Educació per tal de desencallar aquest tema. Des de l'oposició, PSC i Ciutadans han criticat la generositat de la partida municipal, acusant fins i tot l'equip de govern de tracte de favor. Jo crec que aquí hi ha una cosa que és un tracte de favor difícilment justificable. Difícilment justificable. I per això doncs, nosaltres no estem d'acord amb això. I difícilment ara podrem dir que Terrassa vol lluitar contra la segregació escolar si es prenen decisions d'aquesta naturalesa. És prioritari i urgent que aquesta escola tingui un edifici. Home, però és que pagar el 25% en una ciutat que té tantes necessitats, inclús un deute històric amb la Generalitat, crec que cadascú té les seves competències i, naturalment, cada escola ha de marcar les prioritats. I per l'Ajuntament ha de ser una prioritat, però això és un àmbit educatiu de competència en quant al parc escolar o la construcció del parc escolar de la Generalitat ha d'assumir aquesta competència i dins del seu pressupost. Està previst que les obres de construcció del nou edifici ubicat en els terrenys de l'antiga fàbrica Sala i Vedrines comencin el 2021 i tinguin una durada d'entre 3 i 4 anys.